El Port a Port suposa un canvi de sistema de recollida de residus. L'any 2000, els municipis de Tiana, Tona, Riudecanyes i la Mancomunitat La Plana van ser els primers a Catalunya que van implantar aquest sistema. Des de llavors, el nombre s'ha anat incrementant i el proper 15 de juliol, Cardedeu també estarà dins d'aquest sistema. Un sistema de recollida que millorarà el reciclatge del municipi, que a hores d'ara no arriba al 46%, incomplint així la normativa europea. A més, permetrà rebaixar el cànon d'abocament que cada any incrementa i s'encareix si no es fa una correcta recollida selectiva. Cardedeu és una població molt gran, són gairebé 19.000 habitants i per tant doncs és una recollida complexa. Per això l'hem hagut de dividir en tres zones diferents que tindran tres horaris diferents de recollida, tres calendaris diferents, i el que fem és ajustar els calendaris en funció una mica de que els equips de recollida doncs puguin anar-se combinant. Amb el sistema del porta a porta recuperarà espai públic i s'encreixerà incrementarà la participació generalitzada en la separació de residus i en la recollida selectiva. També s'evitaran els punts d'abocaments incontrolats. Ben aviat, totes les llars de Cardedeu rebran una carta on també es detallaran les sessions informatives i que tindrà un codi QR incorporat. És important guardar aquesta carta, ja que és indispensable portar-la per poder recollir el material que conté el kit porta a porta, un kit que consistirà en cubells, un imant amb el calendari de recollida, un fulletó informatiu, un mapa amb la ubicació dels contenidors de vidre, tèxtil sanitari, roba usada i oli domèstic usat i dos packs de bosses compostables per l'orgànica. Aquest kit es podrà anar a recollir un cop es rebi la carta amb el codi QR del 27 de juny al 14 de juliol. La idea és que a casa tinguem diversos cubells. Un és per seleccionar l'orgànica dintre de casa, que és un cubell airejat, és a dir, que té com uns foradets, no? Perquè llavors a dintre l'orgànica no fermenta. Val? Això es fa amb bossa compostable i cubell airejat per tal de que no fermenti, no faci lixiviats, o sigui, aquests suquets que fa l'orgànica, doncs per evitar això es fan aquest tipus de cubell. I després un altre cubell per treure-ho al carrer, que aquest és un específic per anar al carrer que de l'orgànica. I després també hi haurà un altre cubell multimaterial, que serà, segons el dia que toqui, la fracció que toqui, o bé el paper, o bé els envasos, o bé la resta. Podeu consultar els horaris de les xerrades informatives a la web de l'Ajuntament. Les trobareu separades per zones i algunes d'específiques per habitatges amb molts veïns. Tanmateix, podeu anar a la xerrada que millor us vagi per horari o a una de les dues sessions de matí que estan programades al Casal de la Gent Gran.